ara me'n recorda, alegrava mort a Cristo i despiaba tu pesar, persistes al comunismo y a Mallorca quis entrar, con arrojo y valentía y tu sangre derramada, a Mallorca tan querida, de acogernos fui salvada. Ya no sé cómo pasar, porque estoy cansada. Ya está más subida. A l'agost de 1936, un mes després de l'inici de la guerra, la Generalitat i el govern republicà emprenien, sense gaire convenciment, una operació militar destinada a recuperar el control de les Illes Balears. Barcelona vivia uns dies convulsos, amb els carrers presos pels obrers armats que havien derrotat els militars colpistes. Immers dins aquell clima revolucionari, un expert militar fidel a la República, el capità Albert Ballo, va intuir la importància estratègica de controlar les illes. No li va ser gens fàcil obtenir el suport de la Generalitat per organitzar una expedició amb l'objectiu de recuperar Mallorca i les Pitiuses, aleshores en mans dels revoltats. A poc va anar prenguent cos aquesta expedició, és a dir, va haver de vèncer moltes reticències perquè s'entenia que obrir nous fronts de batalla no era convenient en aquell moment. Ballo estava convençut que la conquesta es faria amb facilitat. La presa d'Eivissa i Formentera es va realitzar sense disparar pràcticament un sol tret. Llavors va encarar la presa de l'illa més gran, Mallorca. El dia abans de començar-se, d'iniciar-se la guerra civil, havien partit 400 mallorquins per participar en l'Olimpiada Popular que s'havia de fer a Barcelona. Aleshores, aquesta gent se va trobar allà les primeres hores de bastellat la guerra. Climent Guerau va ser un d'aquells mallorquins que es trobaven a Barcelona per participar a l'Olimpíada Obrera i es va unir a l'expedició. I va venir el mallorquí de Comillas a sullar. I nosaltres, què hem de fer, què hem de fer? No, ara se'n van a Mallorca, a defensar Mallorca. Tota aquesta gent que ha begut, tot va a Mallorca. I què vam fer nosaltres? I què havia de fer? Van pujar el barco. Ni mos van classificar de res. Tothom pujava en el barco. Tothom pujava en el barco. Era un grup heterogeni amb afinitats polítiques diverses, ple d'idealisme i poca preparació. No faltaven estrangers, aventurers de tota mena i gent que s'apuntava sense saber molt bé on anava. No mancaven dones entre el nombrós grup de combatents allistats. Daria i Mercè Buixader, dues joves mexicanes de bona família, es van apuntar a l'expedició contagiades de l'eufòria del moment. Carles Buixader, el seu nebot, du anys investigant la seva història. Es van dir que tenien que embarcar-se, que el marquès de Comillas, que era el barco hospital, i que tenien que anar immediatament a embarcar-se, i amb el camí al barco van parar a la soldadora, als magatzems on treballava el meu pare, i es van despedir d'ell. El meu pare va ser l'última persona de la família que les va veure. I anaven amb el mono blau i fusell a l'ombro, perquè els van donar un fusell, però no el van fer servir mai. Una miliciana de nom desconegut que acompanyava a Daria i Mercè va escriure un diari que avui constitueix un valuós testimoni. 16 d'agosto de 1936. A las 6 de la tarde salimos a bordo del Ciudad de Tarragona con rumbo a Mahón, 30 milicianas y 400 milicianos con objeto de tomar parte en las operaciones contra los fascistas. Una vez en el barco, se nos hizo una despedida por demás cariñosa y entusiástica entre los vítores a la República, la Revolución y las milicias antifascistas. L'operació militar per recuperar Mallorca havia estat prou anunciada.
Els plans de Bayo eren ocupar una zona compresa entre Cap Vermell i Porto Cristo, fortificar-se i esperar el resultat de l'acció política. Que en Bayo molt probablement estava convençut de que venint a Mallorca i tenint un número important de persones desembarcades, el comandament nacional amollaria i ocuparia Mallorca sense pegar un tir. Sobre les 4:30 de la matinada del 16 d'agost, els vaixells de guerra apareixeren a la costa de Llevant. Una flota composta principalment per dos destructors, dos canoners, tres submarins i un vaixell hospital. El desembarcament era un fet i la guerra arribava ara de forma oberta a Mallorca. Quan desembarquen a la zona de Porto Cristo, que els vaixells i els submarins, per protegir el desembarcament, fan tota una sèrie de dispars, d'artilleria. I aquí és fort, quan desembarcaren, jo me trobava a la primera línia, a la casa, en el segon pis, i mirava cap a la mà. Ja, vostès saben que hi ha una torre. Jo mirava aquella torre. I estant que mirava la torre, li pegaren un canonazo i en llevaren un bossi. Les primeres barques que prenen terra ho fan a Cal Anguila. Després atraquen a Porto Cristo, una rere l'altra, fins a Sacoma. El moviment de tropes és detectat per una petita guarnició militar destacada a Porto Cristo, que tot d'una dona avís a Manacor. A les 6 del matí, a Manacor, les campanes varen tocar dia fora. Dia fora era quan hi havia algun fet molt important, alguna catàstrofe, com per exemple un incendi o això. El mateix matí del dia 16, el Comandament Nacional dirigit per Díaz de Freijó, perfectament informat de la situació, va organitzar la defensa de l'illa i nombroses columnes van rebre l'ordre de dirigir-se a la zona. El coronel Ramos Unamuno fou nomenat cap d'operacions. És evident que si 1.000 o 1.500 homes que varen desembarcar inicialment ja s'han desembarcat amb una idea definida i clara d'anar a Manacor, no ja s'han trobat oposició perquè només eren 25 o 30. Però se varen entretenir molt prenent possessió de cases, instal·lant-se, cercant menjar, i quan volgueren partir cap a Manacor ja eren cap a les 11 des de matí. I cap a les 11 des de matí ja havien arribat moltes camionades de milicians, de falangistes. Es va produir una primera i dura batalla. Els republicans comptaven amb superioritat aèria i el suport dels vaixells, però s'enfrontaven a un enemic més ben preparat i dotat amb efectives peces d'artilleria. Hi va haver un desastre pare. Un dia agost, aquí en Esport, un desastre pare. Eren avions, no hi aire grossos, i els bombes d'ells tiraven bombes, vostè sap com són les bombes de mortero. Tiraven bombes i els amollaven en sa mà. Jo quan me n'anava cap a Manacor, a la sortida d'Esport, allà me n'adonaren un parell de bombes. I jo els vaig veure quan els amollaven. I per Esport amollaren un parell de bombes, sí. Quan travessàvem el port, per així que plovia, de mal d'aquí que era. Varen tenir una sola tarda que fa por. Mos tocàvem amb tots mos. Ja vaig veure què passava, carretons, no sé sabeu qui són, carretons, un carros alts, amb ferits, i ens duen a sota el parelló que varen fer l'oficial seu, des de la Roja. El primer dia de batalla va acabar amb una severa derrota per al bàndol republicà, que la zona del Riuet va patir nombroses baixes. El capità Bayo ordenà enterrar els morts a correcuita. Les va fer enterrar molt aviat perquè les altres tropes que no havien participat en aquest episodi no s'entemessin i va fer que d'aquest fet se'n parlés el menys possible i se tapés el més aviat possible. Posta les va fer enterrar molt aviat. Però això va fer que molts que havien vengut en l'expedició pensant que era un passeig i que venien a ocupar Mallorca sense pegar un tir, molts ja aquest dia se n'anaren de cap en els barcos i ja no tornaren a terra. Jo l'he vist, hi havia cadàver per mi de xerrer, d'un costat i de l'altre, devien ser, i res, vaig quedar esport tot desfet.
les tropes desembarcades van haver de replegar-se, deixant Porto Cristo en mans dels nacionals, a excepció de l'anomenat Parapeto de la Muerte, un lloc estratègic des del qual es dominava tot el port i que van mantenir controlat durant les següents 3 setmanes de guerra. L'Hospital Republicà, instal·lat a l'Hotel Perelló, va ser pres pels feixistes que van passar per les armes a tots els ferits. Quan arribes a l'ascendent de l'Hotel Perelló, els morts que morien dins l'Hotel Perelló, de que ferits, els dones que han veïnat o dos, i els traien i els calmaven davant l'Hotel Perelló. Les tropes que es replegaren de Porto Cristo es van unir a les desembarcades a la zona de la Punta de Namé. Allà mateix, a les cases de la Coma, Bayo instal·là el quarter general intentant organitzar la caòtica arribada. 2 dies després, arribà el contingent on anaven integrades Daria i Mercè, juntament amb l'autora del diari i altres 27 milicianes que tot d'una conegueren de primera mà els fets ocorreguts al port. Día 18 de agosto. A las 12 desembarcamos en barcazas carboneras para ir hasta la isla, en donde nos aguardaban ya otros milicianos, quienes nos manifestaron que las cosas no estaban nada bien, toda vez que habiendo tomado algunos puntos, nuevamente fueron perdidos, pues los acorralaron, y tuvieron que tirarse al mar, pereciendo algunos ahogados. Bayo donà ordres d'avançar cap a l'interior de l'illa per prendre posicions. Els jefes van organitzar en el frente. Hi havia Son Carrió per allà, un poblet, i arribàvem a una muntanya també és petita d'aquí, les bales brunyers, i jo vaig dir, potser és petita darrere aquella pedra. I vaig pensar allà darrere aquella pedra i les bales cridaven, no pareix que una bala pugui matar una persona. No ho pareix. Les tropes republicanes avançaven amb grans dificultats. Prengueren Son Carrió i arribaren a les portes de Son Cervera, que va ser bombardejada. Ocuparen Son Corp i els principals puig de la zona. Després el front es va estabilitzar. Teníem un pare a la presó, els dos germans a la presó, i el meu padrí fusilat. Per poc que alguns mallorquins es poguessin unir als desembarcats, els militars revoltats van desfermar una duríssima repressió a rereguarda, matant aproximadament a 2 centenars de persones al cementeri vell de Manacor. El padrí de Salvador de Francisco no és un cas. El padrí va quedar a dins el port. Era un home ja de 82 o 84 anys, en concret no me'n record. I va quedar, que no podria ser aquí, no podria, era un home que veia, i no va poder. I el feriren un braç en el port, i el llevaren, i el s'endulleren a Manegó, cap a l'hospital, un carrer que hi havia, un petit hospital, era l'hospital. I això de 2 dies, ho van dir a mon mare, i mon mare va anar a l'hospital, i va sortir una monja que vivia en el port, i diré les paraules clares, o que li van dir a ella. Diu, ben que ho veurem, com està mon pare i tal. Diu, el seu pare és en el puesto que li toca. I jo, el puesto que li toca, on és? Diu, en el cementeri que el mataren. És que durant els dies 16, 17 i 18, moltíssima de gent va ser duïta directament del cementeri, del cementeri vell de Manacor, on va ser afusellada o assassinada. Només sé que quan jo a les 2 de 7 vespre, a les 3 del dia següent, me n'anava cap a Manacor, amb aquestes camiones que traginaven gent cap allà, davant del cementeri vell, hi havia 3 xirmulls de cadàvers, de morts, a xirmullets, que cremaven. Jo mai pensar que eren trons de llenya que cremaven. No, quan hi vaig ser esbarop, tot eren morts que cremaven. Al front, la guerra continuava. I un fet nou va venir a rompre l'estabilització del conflicte. Els nacionals reberen 3 hidroavions italians que tot d'una començaren a actuar. La posició on es trobaven les milicianes va patir ben pres la seva fustigació. Día 21 de agosto. Fuimos despertados a las 5:30 por los aviones fascistas que volaron sobre el campamento, dejando caer 4 bombas.
casi encima de nuestro campamento. Ahora hemos quedado reunidas las hermanas Mercedes y Daría Bouchardé, Teresa y yo, pues de las 30 que hemos venido, 4 se han ido para Barcelona atemorizadas. Daría i Mercè escrigueren algunes cartes des de Mallorca, procurant no preocupar els seus familiars. Sempre escrivien a la mare, perquè la mare és la que patia més, i elles ho sabien. Por ahora nuestro trabajo es pelar patatas y desplumar pichones. Con que no paséis ansia por nosotros, pues no estamos en peligro. Estamos cerca de la playa con una mar estupenda. Lástima que no haber traído el traje de baño. El front es va estirar cap al nord, arribant als 14 quilòmetres de llargària. Llavors es va estabilitzar sense gaire avanços per part de cap bàndol. Les peticions de reforços que van fer, tant els uns com els altres, no van ser escoltades des de la península. I damunt d'aquella muntanya dominava molt de terreny. I hi havia dos guàrdies d'assalt, I m'ho diuen, que duis municions? I vaig dir, jo duc 4 paquets. Diu, anirà molt bé, anirà molt bé. I aquell diu, aneu vius, que se'n van les bunyes per aquí, eh? Se'n van les bunyes, per vos radar d'això. I al cap d'un moment els veiem que pujaven per aquella costa i nosaltres els atiràvem. I això així, no massa fort, com d'aquí a l'enfront d'aquí carrer. S'aixeca un. I diu, vamos a ellos, que solo són 40 hijos de una mala puta. Va dir aquest. I nosaltres l'enxufàrem i va caure. I diu, jo era jovenet, ja té 21 anys. Me diu, acaixa-te i mira a veure si este vivo o muerto. I va llenar, i va estar mort així. I diu, un casquet que era, bala, detente, Dios lo manda. I va escasco. I els vaig dur a ell, ja diu això. Diu, estan molt valents, ara ja fugen cap a l'espòbulo. Paral·lelament a la guerra amb armes, hi havia una altra guerra en marxa, la de la propaganda. Els comandaments republicans van fer portar una petita impremta des de Menorca i van editar el seu propi diari, del qual van sortir 10 números. El seu objectiu era aixecar la moral d'unes tropes que començaven a dubtar de l'èxit de l'operació. 28 de agosto. Me encargaron que cuidara de los enfermos. En total, 13. Al entrar en una de las salas, me encontré con la sorpresa de un estupendo piano y me fue imposible resistir la tentación y me puse a tocar. Todos me pidieron que siguiera tocando. Tenía una habilidad muy grande pel dibuixar i per la música. I tocava el piano molt bé i tothom, tota la família, tenien considerat-me la Daria una noia molt especial. La Mercè era molt més jove. Només tenia, quan va morir aquí, quan la van matar, tenia solament 18 anys. De manera que era... Feia poc que havia sortit del col·legi, diguem, no? Ella encara no havia fet la seva marca a la vida, no? Els militars colpistes mallorquins, davant l'estancament del front, demanen ajuda militar d'aviació al govern feixista italià en la mediació de Joan Marc Ardines. En molt pocs dies varen enviar una sèrie de vaixells carregats en els avions desmuntats, que llavors havien de muntar i se muntaren en un dia o quasi en una nit a son Sant Joan. El material de guerra i els avions varen venir previ pago a Itàlia fent una transferència, tenint al darrere tot so dels mallorquins que avalaven aquesta operació. L'arribada dels nous avions, bombarders i caces dels més avançats del món, tot d'una es fa sentir el front de batalla. Les posicions republicanes són repetidament bombardejades. Dia 31. Nos levantamos con la gran perspectiva de no tener que desayunar.
Estoy desmayada. En este momento, 7 de la mañana, viene a visitarnos el cazaaviones fascista. Desde que los fascistas tienen este aparato, han quedado inutilizados nuestros aviones, que no vuelan por temor a ser cazados. Esto es lo que vamos avanzando. A este paso, la vida es un soplo. Els avions italians van venir acompanyats de pilots, mecànics i d'un sinistre personatge que es faria famós molt ràpidament a Mallorca. El Comte Rossi, com s'autonomenava, es deia en realitat Arconobaldo Bonacorsi. Molts dels que el van conèixer el cataloguen com un feixista sense escrúpols, un aventurer dedicat a alimentar la seva fama. Sabia captivar la gent, sabia entusiasmar la gent, i això va ser capital per poder organitzar unes tropes més aviat que les tropes falange, que en aquell moment estaven molt decaigudes i estaven molt desmoralitzats. L'arribada de Rossi coincideix amb canvis a la cúpula militar colpista de Mallorca. El 30 d'agost ha cessat Ramos Unamuno com a cap d'operacions i s'anomena en el seu lloc a un home molt més enèrgic, el tinent coronel Luis García Ruiz. Paral·lelament, per Bayo tots són problemes. L'aparició dels nous avions italians obre un abisme entre els dos bàndols. Al mateix temps, al front peninsular, les tropes franquistes avancen a bon ritme cap a Madrid, obligant el govern republicà a concentrar les seves forces per tal de defensar la capital. L'aventura de Mallorca té les hores comptades. Sort de se produeix dia 3, se reuneixen dins Llibertat i se llegeix l'ordre de Madrid, que és un ordre que no dona peu a cap dubte ni una, s'ha de reembarcar en menys de 24 hores. Per garantir l'operació de reembarcament, Bayo ha enganat les seves tropes anunciant la imminent caiguda de Palma. Ens van dir, ara el barco, el barco de guerra, ara han desembarcat a ciutat. I ara d'altre d'anar a la ciutat. D'anar a la ciutat. I un de les altres, les mosques, anaven cap al barco. I en el barco van començar a pujar gent. En lloc d'anar a desembarcar a la ciutat, se'n torna cap a València. Cap a València. El reembarcament es produí de nit i es va fer de forma ordenada, però el preu fou alt. S'abandonà abundant material de guerra i unes 200 persones quedaren en terra perdudes amb cap possibilitat de defensa. Día 4 de septiembre. Para no perder la costumbre, las 5 nos despiertan los cañonazos de los buques de guerra, Jaime I, Almirante Miranda y un submarino, los que han iniciado una buena táctica de combate. Me encuentro con fiebre. Hemos abandonado el hospital con rumbo al cuartel general. Nada más salir empiezan a bombardear los aviones enemigos. En este momento los barcos han iniciado retirada ante el frecuente bombardeo. Tenemos un momento de confusión si son aviones enemigos o los que esperábamos. ¿Seremos proletarios o habremos caído en poder del fascio? L'intent de conquerir Mallorca arribava a la seva fi. Aquell exèrcit improvisat i mal alimentat es retirava obligat per la seva pròpia desorganització i manca de preparació. L'entrada de l'Itàlia feixista a la guerra va fer la resta. A partir d'aquell moment, Mallorca es convertia en un immens portaavions, des d'on els avions italians i alemanys bombardejaren la costa fidel a la República sense cap oposició. Les tropes nacionals van ser les primeres sorpreses davant la retirada republicana, de tal manera que recuperaren les posicions sense cap impediment. El comte Rossi va aprofitar la situació per intentar engrandir la seva figura. Quan hi arribava, primer hi havien passat els soldats nacionals, que eren els que havien fet tota la despesa humana, i llavors arribava ell amb una gran cridòria en sots seus, però dels seus en morien pocs, perquè normalment arribaven quan ja havia acabat la batalla. La retirada dels republicans va ser utilitzada com una gran victòria per part dels militars revoltats. En un clima d'eufòria, les celebracions es van estendre per bona part de la geografia mallorquina, un ambient festiu que va venir acompanyat d'una altra onada repressiva. Dia 4 és considerat el dia de la victòria de les forces nacionals i llavors podríem pensar que a partir d'aleshores
ja va baixar aquesta repressió, però no, no va ser així. Durant una sèrie de dies del mes de setembre va ser especialment intensa la caça de tota aquella gent que s'havia amagat i que eren delatats i que eren descoberts. Les dones i els homes que no pogueren reembarcar amb les tropes de Bayo foren fàcilment localitzats i detinguts. Els afusellaren a tots. Llegamos al campamento y la desolación es con nosotros. Todo él aparece destruido, abandonado. Se ve claramente la huida y que ha habido alarma o en realidad de que hemos sido traicionados. Hemos cogido fusiles y tenemos preparadas municiones para en caso de ataque, aun cuando sería tonto pensar en defendernos, pues somos escasamente 20 personas. Están los ánimos excitados. Qué momentos más inenarrables de peligro. Yo he cogido nuestra bandera, pues no quiero que quede abandonada y debe ir con nosotros hasta el último momento. Qué nerviosismo existente. Todos quieren mostrarse valientes y sin embargo se les ve que el abatimiento, el temor y el miedo les domina. Tenemos víveres para un par de días, municiones también. Esperemos los acontecimientos. Aquestes darreres paraules del diari de la miliciana anticipen el tràgic final que van patir les cinc infermeres. Aquestes dones varen ser duites en el Rosari, llavors no sé en quin ordre a l'escola graduada, i llavors varen ser duites en el cementeri vell, on varen ser afusellades. Prèviament, segons molt de testimonis, varen ser repetidament violades i malmenades per un número d'incontrolats que hi havia entre més que dins les tropes, diríem, dins aquelles forces de repressió que aleshores hi havia a Manacor. El que la propaganda fascista del 36 i del règim de Franco després, que van dir que eren prostitutes del barri xino, i tot això és mentira, això ho puc dir jo amb la mà al cort, això és mentira, i si estic aquí és per defendre l'honor d'elles, per això estic aquí. I encara ara s'ha de dir que encara ara s'insisteix per part d'alguns en que aquestes dones no eren infermeres sinó milicianes i en el pitjor dels casos prostitutes. Vaig voler saber què és el que va passar i per què van fer tot això i qui era responsable. La gent que ho saben, la gent que va fer el que van fer, ells no parlen i a més que queden molt pocs, però sé que n'hi ha un o dos que encara corren per Manacor, han mirat de que aviam si volen dir alguna cosa, però no volen parlar. Han passat 70 anys d'allò i la por en molt de casos continua. Vol dir que aquella por va arribar fins en el moll dels ossos. No era una por qualsevol, la repressió va aconseguir el primer fi que sempre persegueix una repressió, que és el terror. Sinó, se va crear com un mur de silencis, un mur de vergonyes, sobretot el que havia passat, i se va crear, sobretot, un món carregat de por. Carles Buixader continua amb la seva recerca. Realitza periòdiques visites a Mallorca des d'Anglaterra, el seu país de residència, acompanyat de la seva dona. Avui visita per primera vegada l'escola graduada. See the columns and all. Mm-hmm. It's a lovely mother mm-hmm. and the well and the middle. Mm-hmm. And here is where everything happened. The photo that they took, they put the five nurses were standing mm-hmm. actually here where we are standing ourselves. Mm-hmm. And two of the five was my two aunts, yeah. Daria and Mercedes. Oh. Tell five nurses, just five nurses. Well, this is the point. That nobody can believe that could happen in Mallorca. Mm-hmm.
You know, Mallorca is such a lovely island, and and I mean, it's not centuries ago, it was 1936. That was only 1936, at the beginning of the Spanish Civil War. Mm-hmm. The interesting thing is that today it's, life has been renewed here, and it's now a school again. Bones tardes. Després d'aquest documental, del qual és autor en Pedro de Chave, ell ara mos parlarà uns minuts. Ell és, per damunt de tot, un home compromès amb la societat i amb el seu temps, compromès des de fa més de 30 anys en causes difícils. Ha participat en campanyes relacionades amb temes tan diversos com objecció de consciència, associacionisme veïnal, ecologisme, drets humans. Ha fet funcions d'observador internacional en conflictes, com ara a Chiapas, a Mèxic, i ha escrit nombrosos articles sobre vulneració de drets humans. El seu compromís l'ha duit a fer part de l'Associació Memòria de Mallorca des de la seva fundació. Ha treballat en el mapa de fosses de Mallorca, va viatjar a Argentina per presentar la querella davant la jutgessa Servini, duent la representació de 31 famílies mallorquines per denunciar els crims del franquisme. Ha format part de l'equip coordinador de l'exhumació de les fosses de Sant Joan i Porreres i ha col·laborat amb els equips tècnics en la recopilació de l'ADN de familiars de les víctimes. El seu camp d'activitats cíviques i socials no els puc resumir només en un minut. La seva activitat professional és el món de l'audiovisual i està totalment vinculat en el seu activisme i a la memòria històrica. Tots recordam aquesta sèrie des qual ara n'hem vist un tast, que era de 37 capítols que va tenir un gran èxit, primer a Televisió de Mallorca i després a IB3. Ha estat el guionista i codirector de sèries tan inolvidables com Memòria i Oblit d'una guerra, Bayo, el desembarcament de Porto Cristo, una mirada cap enrere, relacionat amb Rossi i altres temes de guerra civil, Silenci trencat, la fossa de Porreres, Ossos que xerren, la fossa dels Mariandos de Sant Joan, Bayo i el Che, Guerrilla i Escats a Cuba. Aquests són els treballs potser més destacats perquè també són molt celebrats els seus documentals sobre republicans espanyols en els camps nazis, com Els secrets de l'últim exiliat, que es va emetre per TV3, Combatir el olvido, Mauthausen, el holocausto espanyol, Després de la boira i bastants més. A banda del tema històric, ha treballat també el documental en el camp social, denunciant el tràgic resultat dels retalls sanitaris als immigrants o sobre els efectes de la massificació turística a les Balears. Amb tot vostès, en Pedro de Chave. Hola, bon vespre. Primer de tot, donar les gràcies als organitzadors. Són unes jornades molt interessants i a la vista està que són exitoses. Aquest documental fa cosa de 12 anys, tots hem envellit una mica, manco en Toni Tugores, que continua igual. Tenc que agrair que en aquells moments en Toni mos va obrir les portes generosament de la seva documentació, dels seus contactes, cosa que no fan tots els historiadors així tan fàcilment, la majoria sí que ho fan, però
no tots comparteixen tan generosament la seva documentació. I he de dir que després de tant d'anys d'investigar el que és el desembarcament, continuen sortint coses noves, continua havent un misteris com el de l'autora del diari, la miliciana. Fins i tot continua havent tots aquests misteris quan s'ha investigat a través de persones de solvència més que provada, com en Toni, com el pare Massot, que ara tindré la sort d'escoltar-lo, com en Tomeu Ferrer, malauradament desaparegut, o com gent jove, com en Jaume Miró, que també ha fet una gran feina. I sí, l'epopeia del desembarcament encara dona de sí. Jo crec que encara tenim pendent el que seria molt interessant, una pel·lícula de ficció ben feta sobre aquests fets. I tots crec que ara podem coincidir que va ser una expedició bastant desastrosa, malauradament. Una altra cosa hagués estat que les Balears haguessin estat recuperades. Qui sap si no hagués canviat el curs de la guerra, no? Hi va haver personatges que són molt cinematogràfics, com en Bayo o el Conde Rossi. A Bayo sí que li vaig seguir la pista després. Varen poder també fer un documental sobre Bayo a Cuba, perquè Bayo, com molts i moltes d'altres ja deu saber, es va convertir en l'entrenador personal dels homes de Fidel Castro abans que aniguessin a Cuba a fer la revolució. Els va entrenar a Mèxic abans que aniguessin a Cuba. I també tinc que agrair en Toni, perquè Toni me va posar en la pista d'on estava la tomba a Cuba de Bayo, perquè jo l'acercava al cementiri de l'Havana, al cementiri de Colón, el cementiri principal. Vaig parlar amb l'historiador que duia tot el tema del cementiri i ell me va acompanyar, no la van trobar penlloc, fins que en Toni me va posar en la pista de que no estava a l'Havana, sinó que estava a un poble a les afores de l'Havana i el van poder localitzar allà. Bayo, no és que tothom a Cuba el conegui, però tots els amants de la història sí el coneixen molt bé i realment és un personatge molt admirat allà. Aquí a la zona de Manacor i aquí a la zona, diguem, de Mallorca és conegut, però a la resta de l'estat pràcticament no és gaire conegut, vera? Llavors, jo sí que tinc només 10 minuts, o sigui que aniré al gran en la mesura de lo possible. Sí que vull destacar la importància d'una sèrie com aquesta, de Memòria d'Oblic, que com ha dit en Toni té 37 capítols, més que res per el fons documental que ara representa, no? Totes aquestes persones que ja han desaparegut d'aquest capítol, pràcticament el 80% dels testimonis ja no estan, i que no només tenim en el nostre poder, entre cometes, les entrevistes, els bocins d'entrevistes que surten als capítols, sinó que tenim totes les entrevistes completes a un arxiu que forma part, que Televisió de Mallorca també ens va facilitar a Memòria de Mallorca una còpia, gràcies que també la directora de Televisió de Mallorca en aquells anys era Ana Marisa Goñi, que era molt, molt receptiva al tema de la memòria històrica. O sigui que tenim un arxiu de més de 100 hores de testimonis que han desaparegut, que jo crec que ara mateix té un valor incalculable, no? I que també penso que ens serveix per a reforçar el tema de que l'audiovisual, els documentals, complementen molt bé els llibres i les investigacions prèvies fetes pels historiadors, i després també representa una eina que avui en dia és molt pràctica de cara a accedir a les generacions més joves, perquè tant si ens agrada com si no, avui en dia la imatge guanya la paraula, no? Escrita. Els joves prefereixen veure imatges que no llegir, en la majoria dels casos, sempre hi ha excepcions. I jo una de les satisfaccions més grosses que tinc és quan m'han vingut ja uns quants professors i professores a dir-me que utilitzen documentals nostres a les seves classes per tocar aquests períodes històrics. Crec que el documental hauria d'estar més present en els cursos, en la matèria educativa, perquè és una eina fantàstica. I una de les experiències més interessants que he tingut és quan anàvem amb els instituts acompanyats d'alguns dels protagonistes d'aquests documentals. Testimonis directes. Era una classe d'història en directe i els mateixos professors ens deien que mai havien vist els seus alumnes tan concentrats i tan en silenci escoltant com persones que havien viscut la història en directe, que eren també familiars de desapareguts en molts de casos, es posaven
el que havia ocorregut a la seva família. Això també ho he fet amb mallorquins o persones que vivien a Mallorca que havien sobreviscut als camps d'extermini nazis, principalment a Mauthausen. I és una eina, dic, de primera categoria que crec que s'hauria d'utilitzar més. De la mateixa manera que jornades com aquestes i que se puguin emetre també en directe, són eines que fins i tot en temps de pandèmia com aquest no hem de deixar de fer i hem de continuar reivindicant una recuperació de la memòria que té molt d'enemics i que, afortunadament, en el cas de les Balears, són pioners en el camp de les exhumacions. Ara des de Madrid estan aprovant lleis que estan dotant de pressupost a altres comunitats. Aquí ja anem avançats, afortunadament. Gràcies a que hem tingut una llei d'exhumació que es va aprovar sorprenentment per unanimitat, ara possiblement no seria així. I vull animar a tothom a seguir treballant per fer jornades com aquestes, per difondre la recuperació de la memòria i a les autoritats perquè continuen fent la feina que els correspon i que tant de dècades des de Memòria de Mallorca i des d'altres col·lectius hem reivindicat. Moltes gràcies, salut i memòria. Bones tardes. Estic molt content de parlar amb els amics de Manacor, encara que per raons de salut mai em sigui impossible de venir en aquests moments a Mallorca. I estic molt content que des de l'Escola de Mallorquí s'hagi organitzat aquest cicle de conferències en un lloc clau per la Guerra Civil, on abans era un tema tabú, que no se'n podria ni parlar. Tal com me varen demanar, parlarem ràpidament dels orígens i l'evolució del desembarcament del Capità Bayo, que és un tema que no s'acaba mai i que en podríem parlar hores infinites. Per tant, m'hauré de limitar a donar-ne unes pinzellades. Per començar, s'ha de dir que, com és ben sabut, Mallorca estava molt lligada als seus partits de dretes i era un feu d'en Joan Marc. Per això no va costar gaire que els militars de la guarnició de Mallorca s'adherissin a lo que en deien el Movimiento Salvador d'Espanya, promogut pel general Emilio Mola, en col·laboració amb una colla d'altres generals, caps i oficials de tot l'estat. A Mallorca, en concret, se va formar una anomenada Junta Divisionària on hi havia representants de diversos cossos de l'exèrcit, presidida pel comandant Mateu Torres Bastard, amic personal del general Franco, que aviat el nomenaria el governador civil de les Illes Balears, que hi va deixar un record nefast. Aquesta junta no solament comptava amb la guarnició de Mallorca i la de Menorca, que encara era més important que la de Mallorca, que més havia reduït en aquells moments, sinó que mantenia estretes relacions en la comunió tradicionalista, requetés, representats per Josep Quint la Fortesa, més endavant també governador civil, amb la minoritària Falange, liderada per Marquès de Salles,
Els monàrquics de renovació espanyola, el partit de José Calvo Sotelo, i els republicans de dreta, dirigits per Gil Robles, que pertanyien a CEDA i sobretot a les seves joventuts, la JAP, les Juventudes d'Acció Popular. Dia 9 de juliol, no dia 17, com havia començat a Àfrica, ni dia 18, que és el que se diu normalment, però en realitat tant a Mallorca com a Barcelona com a altres llocs el que en deien el moviment va començar dia 9 de juliol. Aquell dia el comandant militar de les Balears, el general Manuel Godet, va encapçalar la proclamació de l'estat de guerra. I la conjunció de militars i elements civils va aconseguir en poques hores el domini total de Palma, afavorit per l'actuació del governador civil Antonio Espina, el darrer governador republicà. No va voler donar armes en els elements d'esquerra que les demanaven, seguint les ordres que tenia de Madrid. El general Godet va partir tot d'una cap a Barcelona, on no va tenir tanta sort. Les forces d'ordre i els anarquistes, sobretot, varen aconseguir d'imposar-se a la guarnició revoltada i van fer presoner Godet, que va parlar per ràdio reconeguent que havia perdut i deslligant dels seus compromisos els qui s'havien conjurat amb ell. Aquestes notícies varen esporuguir els militars de Mallorca, molts dels quals preferien esperar a veure com s'acabava la revolta i varen donar ànims en els elements d'esquerra. Els suboficials de Menorca varen aconseguir imposar-se sobre els seus superiors jeràrquics i els carabiners de Mallorca i els aviadors de Pollença varen intentar fer-ho igualment, però no varen aconseguir res i varen haver de fugir o varen ser empresonats. El nou governador, el tinent coronel Luis García Ruiz, va complir immediatament les ordres del general Mola d'eliminar tots els que se podien oposar en el moviment. I segons ell mateix explica, va posar en poc temps 1.500 persones sospitoses a la presó, en el castell de Bellva o en un vaixell ancorat en el port de Palma. De moment, però, seguint les instruccions del coronel Aurelio Díaz de Feijóo, comandant militar interí, i del seu estat major, no se varen produir les escenes sagnants que a vegades són evocades i que sí que es donarien a partir de la por produïda per l'anunciat desembarcament de Bayo a començament, a mitjan agost. Veient la situació complicada en què havia quedat Mallorca, amb una Menorca hostil, sense aviació i sense marina, se va posar Silla en peu de guerra, dins el que permetia l'estat de la guarnició, poc entrenada i manada per comandaments sense experiència, i amb la por que els soldats se poguessin revoltar, com havia passat a Menorca, a Barcelona o a València. Per això es va formar l'anomenada Legió de Mallorca, la Legió Jaime I, enquadrada per antics oficials africans, i es va mirar de consolidar les milícies dels diversos partits, sovint poc disciplinades i sense entrenament. Mentrestant, des de Barcelona se va iniciar una ofensiva per recuperar Mallorca,
un emissari de la Generalitat de Barcelona, comandant d'un destructor, Carlos Soto Romero, va desembarcar a Pollença i va anar a Palma per parlar amb Díaz de Feijóo per demanar-li que es rendís, cosa que va provocar la reacció dels sectors més durs, García Ruiz especialment, que el van empresonar. En el mateix temps, els hidros que venien de Menorca o de Barcelona varen bombardejar repetidament Palma i ell varen tirar proclames demanant igualment la rendició i exhortant els soldats a rebel·lar-se. La culminació d'aquests intents va ser l'expedició organitzada pel capità Bayo en la col·laboració de la Generalitat, del Comitè de Milícies Antifeixistes que havia assumit el comandament de Catalunya i del govern central, que va autoritzar l'ajuda de la guarnició de Menorca i de diversos destructors i altres forces navals, encara que no va fer intervenir fins en el darrer moment el cuirassat Jaume I i el destructor Libertat, que eren les unitats més poderoses de la flota. En el començament, Bayo se va unir també amb un capità de la Guàrdia Civil que s'havia mantingut lleial a la República a València, Manuel Uribarri, i va comptar amb el suport de milícies catalanes de la CNT, del PSUC, d'Estat Català, d'Esquerra Republicana de Catalunya, amb un grup de mallorquins que havien anat a Barcelona per uns Jocs Olímpics frustrats, amb alguns menorquins i fins i tot amb una centúria d'estrangers, tots plegats, homes i dones. Segons les estimacions del darrer historiador que s'ha ocupat del tema, Gonzalo Berger, les forces de Bayo van arribar a un màxim de 5.500 homes en el començament de setembre, mentre que els militars mallorquins calculaven que havien arribat a 10.000, una xifra absolutament exagerada, contra els quals, segons els mateixos militars mallorquins, s'hi va enfrontar un màxim de 3.200 homes. L'expedició va començar dia 3 d'agost de 1936. Aquell dia varen començar a sortir vaixells cap a Maó i després cap a València, on varen recollir la columna d'Uribarri. A la matinada de dia 7, els destructors van arribar a Formentera, que es va rendir immediatament sense lluita. Dia 8 i dia 9 va tocar el torn a Eivissa, que va oferir una mica més de resistència, però que també va caure sense cap problema. Tant a Menorca com a Formentera i a Eivissa, els milicians van repetir el que havia passat per Barcelona. Van incendiar les esglésies i van matar sacerdots, cosa que els va fer mal veure per la població local, en general molt religiosa en aquells moments. I va fer que quan aquestes notícies van arribar a Mallorca, hi augmentés l'animadversió contra els futurs invasors i la decisió de lluitar fins en el darrer moment. Les relacions entre Bayo i Uribarri se van deteriorar aviat i dia 12 d'agost Uribarri va tornar a València. El l'endemà, el Comitè de Milícies Antifeixistes va ordenar a Bayo que, en un terme màxim de 48 hores, intentés un desembarc a Mallorca i que, si trobava massa resistència, tornés immediatament a Barcelona. Així, la nit de dia 15 a dia 16 d'agost, la flota de Bayo es va posar en marxa
des de Menorca, amb instruccions que formassin un cap de pont a la platja que s'estenia de Cap Vermell fins a la platja de Manacor i que hi resistissin durant 48 hores, fortificant-se i esperant el resultat de l'acció política que duria a terme el mando, fins que rebessin sort d'avançar cap a Palma. Bayo devia pensar que aconseguiria fàcilment la rendició de Mallorca, com havia aconseguit la de Formentera i d'Eivissa, i comptava amb l'ajuda d'una cinquena columna que realment existia, però que havia quedat desarticulada per l'actuació preventiva dels militars. Hi va haver realment alguns paisans, un oficial i alguns soldats que se van empassar quan varen por a les files republicanes. Però la majoria, encara que tenien la por dins el cos, se varen mantenir lleals a les noves autoritats. Els desembarcats, que en un primer moment gairebé no van trobar resistència, se varen apoderar sense cap problema de Porto Cristo i varen caure en una eufòria que els va dur a perdre temps inútilment, confiant en una victòria ràpida. Aviat, però, varen topar en la dura realitat. Els militars de Mallorca, encara que eren poc eficaços, i varen mostrar una manca considerable de capacitat estratègica, disposaven d'una artilleria abundant i de forces de xoc reduïdes, però que aconseguiren desmoralitzar els igualment poc instruïts militars, milicians, i els varen forçar a abandonar Porto Cristo amb un gran nombre de baixes, que haurien estat encara superiors si les forces del PSUC i d'Estat català, manades per Marcelí Zapatero, no haguessin aprofitat les dificultats d'esterreny per fortificar-se a la posició anomenada de Can Cervera, allà on deien el parapeto de la muerte, que va resistir fins al darrer moment. La desmoralització, però, va fer forat a les files republicanes i dia 17 d'agost el militant comunista Josep Vila Cuenca va convocar una reunió de tècnics militars que arribà a la conclusió unànime que el desembarc havia resultat molt difícil i que si no disposaven d'una força ben organitzada de 3 o 4.000 homes, no es quedaria més remei que retirar-se i refer-se abans de ser aniquilats com a Porto Cristo. Bayo es va oposar radicalment en aquest plantejament i amb l'ajuda de nous desembarcs va aconseguir formar un cap de platja d'uns 14 quilòmetres de llargada entre Porto Cristo i Sant Corp, de sud a nord, i d'una profunditat màxima d'uns 7 quilòmetres. Però les queixes dels tècnics militars varen arribar fins al comitè de milícies antifeixistes de Barcelona, que demanà en el president de la Generalitat Companys i en el conseller de Defensa, Díaz Sandino, una inspecció imparcial i severa del front de Mallorca, que va ser encarregada en el menorquí Vicenç Guarner, subsecretari de Defensa, i en el polític comunista Duran Rossell. Aquest informe, presentat dia 27 d'agost, tot i que va ser fet, segons m'explicava Guarner mateix, amb esperit de companyonia militar, i pot ser també de germanor maçònica, tots dos, tant Bayo com Guarner, pertanyien a la maçoneria. Aquest informe no s'estava de dir que, en general, no s'encuentren ben organitzades les forces en els diferents sectors,
no dosificándose bien en ellos los efectivos. No están claramente determinados los límites que abarca cada mando. I tot i que la moral era bastant elevada, l'artilleria enemiga dispara continuadamente sobre las playas, produciéndose impactos incluso sobre los aparatos de aviación fondeados. En conjunt, deien, creemos que convendría esperar que la situación de otros frentes de guerra en la península permitiera en Mallorca una acción militar más fuerte, más eficaz y más decisiva. En resum, Guarner em deia en confiança que l'expedició era literalment una olla i que va d'esforçar-se per calmar el desig de Duran Rossell de demanar la destitució d'en Bayo. Si la situació dels desembarcats era precària, no era gaire millor la dels combatents mallorquins, amb un comandament inepte i amb grans dificultats logístiques. Díaz de Feijó i el seu estat major no van estar a l'altura de les circumstàncies i el cap d'operacions, el coronel Emilio Ramos Unamuno, no es va moure de Manacor i no va anar ni un sol cop en el front. No va trobar gaire col·laboració de part dels seus subordinats, sense experiència bèl·lica i temorosos d'un desenllaç fatal i irreversible. Si l'actuació de l'artilleria va ser decidida i decisiva des del primer moment, l'infanteria no sempre va respondre a les expectatives, fins al punt que la majoria dels seus responsables van ser sotmesos a consells de guerra i castigats amb duresa pel general Franco, que no perdonà el que ell considerava indecisió i covardia. Entre ells hi havia un alferes afusellat, considerat responsable de la pèrdua de Son Carrió, l'únic poble ocupat per Bayo, atès que Porto Cristo es va convertir en una terra de ningú i Son Cervera, inicialment abandonada, va ser defensada amb tenacitat. De totes maneres, hi havia qui velava perquè les coses s'encarrilassin d'una altra manera. García Ruiz, el marquès de Salles, Joan Marc i altres van fer gestions constants davant el govern italià, amb l'ajuda impagable del comandant d'un destructor ancorat a Mallorca, Carlo Margottini, que va tenir un importantíssim paper a sombra. Des del temps de la dictadura de Primo de Rivera, Itàlia estava preocupada per la situació en el Mediterrani i s'havia fixat en l'illa de Mallorca, que permetia controlar d'una banda Gibraltar i de l'altra les possessions franceses d'ultramar, d'on podria venir ajuda en cas d'una guerra mundial. I tant Mussolini com el seu genre, Conte Ciano, ministre d'Afers Exteriors, varen veure una bona oportunitat d'aconseguir unes bases que anhelaven de feia temps. Varen acceptar, per tant, sense vacil·lar, les peticions que rebien des de Mallorca. Armes, avions i un assessor militar, tot plegat destinat a acabar amb el malson de l'expedició d'en Bayo. Dia 27 d'agost, el mateix dia que Guarner i Duran firmaven el seu informe, va arribar en el port de Palma un vaixell italià que donava un tomb a la situació. Ja dia 19 havien arribat a Mallorca uns hidros enviats des d'Itàlia que no donaren gaire resultat i van ser anul·lats per l'aviació d'en Bayo. Però dia 27 tot anava més de debò. A partir d'aquell moment, els mallorquins disposarien de 3 caces, de 3 hidros de caça, de 12 metralladores Breda, d'artilleria antiaèria i de bombes.
tindrien l'ajuda de Leone Gallo i altres aviadors i rebrien l'assessorament del fatídic esquadrista bolognès Arconovaldo Bonacorsi, cònsole de la milícia feixista que va adoptar el nom de guerra de general Aldo Rossi. Dia 28 d'agost, hora baixa, un dels caces CR-32 va inutilitzar 4 I-2 republicans amarats a Punta Mé. Va ferir mortalment el pilot d'un Savoia 62 i va bombardejar els vaixells fondejats davant Calabona, que es van veure obligats a fugir. Dia 29 arribaren 3 trimotors amb vol des d'Itàlia que varen iniciar el bombardeig diari de les posicions d'en Baia. Lògicament, això va donar nova moral en els soldats mallorquins que aviat podrien passar a la defensiva, abandonant la lluita de trinxeres i de replegaments més o menys tàctics que havien seguit fins aleshores, un cop fracassats els intents dels primers dies de tirar a la mà els invasors. El conde Rossi, Margottini i el cònsol d'Itàlia a Palma, Abraham Facchi, varen moure els tentacles per controlar els militars mallorquins. Varen topar amb el comandant militar Díaz de Feijó, però amb l'amenaça de no utilitzar els avions i l'armament italià, varen aconseguir que el vacil·lant coronel Ramos Unamuno fos substituït per Luis García Ruiz, del cos d'enginyers i sense cap experiència militar d'altra banda. Dia 31 d'agost, García Ruiz se va instal·lar a Manacor i va ordenar amb instruccions severes i amenaces de càstigs l'immediata recuperació de Pula, possessió situada a la carretera Sant Cervera Cap de Pera, ocupada pels republicans amb evident perill per Artà. Un cop ho va aconseguir sense cap dificultat, va traçar un pla que el va dur a la reconquista per sorpresa a primera hora del dia 3 de setembre de Sant Corb, posició estratègica per la defensa de Sant Cervera. Aquell mateix dia varen arribar a Mallorca el Jaime I i el Libertà, que no venien a reforçar les tropes de Bayo, sinó a exigir-ne la retirada, en l'amenaça de deixar-lo tot sol i de convertir les platges mallorquines en un immens cementeri de milicians. Ni Bayo ni la majoria de comentaristes no varen voler entendre el significat d'aquesta retirada, realitzada la nit de dia 3 o 4 d'agost en un ordre perfecte, sense que García Ruiz en tingués cap sospita, tot i que costa d'abandonar a la seva sort alguns milicians que no havien rebut l'avís adequat i de deixar un immens botí de guerra. La dolorosa decisió del govern central i del comitè de guerra de la flota era la lògica conseqüència de tot el que hem anat explicant respecte a la poca eficàcia de les tropes de Bayo. En s'afegitó que els italians havien entrat en guerra, que estaven disposats a enviar a Mallorca avions molt potents, capaços de fer mal en el Jaime I i en el Libertat, i que el comte Chano assegurava que enviaria a Silla tants de camises negres, milicians feixistes, com fossin necessaris per derrotar les forces de Bayo. García Ruiz, doncs, es va trobar amb la sorpresa que les posicions que volia ocupar havien estat abandonades sigilosament i es va convertir en el salvador de Mallorca, aplaudit per tothom, encara que els italians deien sense cap embut
que els mallorquins no havien fet res. Durant uns quants mesos, el comte Rossi es va convertir també en l'heroi del dia, fins que les queixes dels seus mateixos companys i les suspicàcies dels inglesos varen aconseguir que fos allunyat de Silla i que anés primer a Sevilla i més tard a Abissínia. Els aviadors italians, en canvi, continuaren a Mallorca i varen tenir un paper decisiu a tot el litoral mediterrani, incloent-hi els espantosos bombardeigs que varen assolar Barcelona. No podem assegurar que sense el desembarcament de Bayo, Mallorca no s'hauria convertit en una base aeronaval italiana, però és ben cert que aquest intent frustrat va ser decisiu per aconseguir-ho i per augmentar encara més la dura repressió de què parlarà David Ginard en una d'aquestes conferències. Moltes gràcies. Gràcies, Pedro de Chave, per ser aquí en tots nosaltres avui vespre. Moltes gràcies. I gràcies al pare Massot, a Josep Massot i Montaner, per malgrat les distàncies, per poder participar en el cicle Obrir per tancar. I gràcies de nou a tots vosaltres per fer possible aquest cicle, per acompanyar-nos. I ara farem una aturada de dues setmanes amb motiu de les festes de Pasqua i ens retrobarem de nou dia 12, dilluns dia 12 d'abril, en la conferència d'en David Ginard sobre la repressió a Mallorca. Moltes gràcies i bon vespre. Gràcies.